Hola, bon dia. Soy Natàlia i avui vos vaig a contar el llibre del misteri de les 13 campanades. Hi havia una vegada un grup de veïns que van decidir instal·lar un rellotge al campanari perquè era beneficiós per a tot. I cada vegada que el rellotge tocava una campanada, tots miraven el seu. I sí, anava bé. Però després que van quedar desperts a les 12 de la nit, s'hi van adonar que el rellotge va tocar 13 campanades. Sí, era estrany, però així era. Al dia següent en l'escola, un grup de veïns anomenat Delio, Pedro, Miguel, Cristina i Elisa van decidir averiguar aquest misteri. I si van anar a la biblioteca, el més estrany va ser que d'un llibre a la biblioteca va caure una nota que deia: "Benvolguts xiquets, comencem amb el misteri de les 13 campanades". Hi havia un muntó de paraules molt estranyes, que d'ahir van sacar fred i van decidir anar al riu per a veure si hi havia alguna cosa, però la seva sorpresa va ser que no. I quan ja se n'anaven a casa, en la bicicleta de Miguel hi havia una nota que deia, era un laberint que deia que la campanada d'aquella nit l'anava a tocar davant de tots. Els xiquets van pensar i van dir: "Clar, aquesta nit és el dinar que tenim tots els veïns junts", i van fer una cosa per a que quan tu entres tingues que apuntar-te en una llista per així totes les persones que entren i isquen estiguen apuntades. Però va tocar també la campanada. Els xiquets no podien imaginar i estaven molt desil·lusionats. Però la seva desil·lusió se'n va anar uns dies quan van veure li va arribar una nota que parlava el periòdic de Iranova i li va portar un molí, on allí estaria la seva última pista, que tenia que resolver-la ficant un paper damunt i tornar escrivint-lo. I deia que miraren en tots els fanals del poble. Els xiquets van fer això i en un fanal ficava "entreu". Ells van entrar en la casa i van mirar qui era el culpable, i vos asseguro que li va donar els seus motius i explicacions. Però si voleu saber qui és, només teniu que llegir-vos el llibre, que vos asseguro que està molt divertit. Adeu!